Hola, soc en Màrius Domingo, naturalista i ornitòleg fins ara i també estudiós de les papallones. I aquesta guia que us presento avui és una guia de papallones per la gent que comença. No necessàriament heu de ser jovenets, sinó que qualsevol adult que vulgui començar a conèixer les papallones amb aquesta guia pot saber on les pot trobar, quan les pot trobar, quines espècies hi ha, perquè molta gent pensa que n'hi ha poquetes espècies, i n'hi ha més de 200 a Catalunya. Aquí surten descrites unes 50, més o menys, una mica més de 50, que són les més fàcils de trobar, les que trobareu més fàcilment. I t'explica també les parts, les parts del cos de la papallona, en què t'has de fixar per identificar-la, en quines èpoques de l'any la pots trobar, en quin tipus d'ambients les pots trobar, està dividida per ambients també, i és una guia molt introductòria, no és una guia per gent ja que ja en sap de papallones, sinó és precisament per començar.